aquest 2022, a la xarxa viària del Garraf hi ha hagut un total de 63 accidents de trànsit amb víctimes, cap però de mortal. Sí que en 6 d'aquests accidents s'hi han registrat ferits greus. En el global de l'any passat van ser més de 150 els accidents amb víctimes a la xarxa viària de la comarca. Reduir la sinistralitat a la carretera és l'objectiu de controls de trànsit com aquest d'avui, a la C32, al terme municipal de Sitges. Els Mossos tenen en marxa un pla de patrullatge integral com a mesura de xoc davant l'augment de víctimes mortals a les carreteres catalanes les últimes setmanes. Què tal, com estan? De fet, durant el primer quadrimestre d'aquest any s'han registrat valors d'increment significatius respecte a l'any anterior. Un augment de la sinistralitat que coincideix amb l'increment del trànsit motivat pel començament del bon temps. En parlarem de seguida. És un dels temes destacats d'aquest divendres al territori, on també ens fixarem en la realitat de les exportacions a casa nostra. Avui que la consellera d'Acció Exterior de la Generalitat s'ha reunit a Vilanova amb l'empresariat del territori. La consellera confirma que ja han començat a arribar ajudes dels fons Next Generation a les comarques del Penedès-Garraf. Accedir-hi de manera més senzilla continua sent una de les demandes de les empreses del territori que mostren interès en aquests fons per afavorir la seva activitat i la transició cap a sectors econòmics vinculats a la sostenibilitat i la digitalització. I el govern de Vilanova i la Geltrú ha anunciat que incorpora, per ara de manera temporal, 15 habitatges ocupats de la Sareb per regularitzar la situació de la quinzena de famílies vulnerables que hi viuen. Seran cedits en ús de fruit a l'Ajuntament a canvi d'un cànon mensual de 75 euros per pis. El gestionarà l'Ajuntament, però es rehabilitaran amb un finançament compartit amb la Sareb. El conveni, però, té una vigència inicial de 4 anys. L'Ajuntament té la possibilitat d'adquirir els habitatges, tant mentre duri aquest acord com després. I augmenten les dades d'incidència de la Covid durant les darreres setmanes i coincidint amb la retirada de l'ús obligatori de la mascareta, que compleix un mes. L'impacte d'aquesta mesura, però, no s'ha fet notar massa als hospitals, que només han vist incrementar els ingressos a planta. El Consorci Sanitari de l'Alt Penedès i el Garraf aquesta setmana s'hi han doblat els pacients Covid respecte a fa una setmana. Al global de Catalunya hi ha, però, menys malalts greus que ara fa un mes. I l'escriptor i traductor Antoni Montner Jordà dona a Vilanova i la Geltrú el seu fons sobre ciència-ficció, que compta amb 3.000 llibres i es considera el més complet que existeix a dia d'avui en llengua catalana. La donació que ha portat el vilanoví es podrà consultar a la Biblioteca Armand Cardona, que custodiarà el material i el posarà a disposició de la ciutadania. L'acte s'emmarca en la CatCon, la Convenció Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia, que la ciutat acollirà aquest mateix cap de setmana. A les carreteres del Garraf, des de l'inici d'aquest any i fins a dia d'avui, hi ha hagut un total de 63 accidents de trànsit amb víctimes. Cap de mortal, però sí que en 6 d'aquests accidents s'hi han registrat ferits greus. En el global de l'any passat van ser més de 150 els accidents amb víctimes a la xarxa viària de la comarca. El conjunt de les carreteres catalanes aquestes darreres setmanes s'ha registrat un increment d'accidents i el Servei Català del Trànsit i els Mossos d'Esquadra tenen actiu un pla de xoc per reduir la sinistralitat davant l'augment de víctimes mortals. Per revertir-ho, està en marxa un pla d'accions, com ho és el control de velocitat i alcoholèmia, com el que s'ha fet aquest matí a Sitges, a la C32. Per prevenir i reduir els accidents greus i mortals i, sobretot, aconseguir comportaments més segurs a les carreteres, els Mossos d'Esquadra desenvolupen controls de trànsit com aquest d'avui. Tot plegat davant un increment d'accidents amb víctimes mortals que s'ha evidenciat durant el primer quadrimestre d'aquest any. Amb la vinguda del bon temps, que està fent, la veritat, una molt bona primavera, i la finalització de la pandèmia, en la que la mobilitat ha tornat a el que serien números molt similars al de l'any 2019, ens estem trobant que l'accidentalitat està pujant en relació a l'any passat d'una manera considerable i ha sigut oportú, o creiem oportú, intentar de realitzar controls el més visuals possibles per detectar per un costat conductes que són antirreglamentàries o incíviques i fer presència policial. Aquest passat abril s'han concentrat el 42% de les víctimes mortals que hi ha hagut els 4 primers mesos de l'any. A la C32 i a la C31, un total de 7 accidents cadascuna.
La C32, aquesta seguida de la C31, és la via que registra més accidents greus o mortals, només superada per l'AP7. Controls de trànsit, com aquest d'avui a la sortida del peatge, busquen reduir la sinistralitat davant l'augment d'accidents amb víctimes mortals. La infracció del conductor, però també les distraccions, són les principals causes d'accident que més s'han registrat. En distraccions podem parlar de moltes coses, encendre una cigarreta, parlar amb el mòbil, compartir una conversa amb la gent que hi ha al darrere, que els nens estiguin cridant pel motiu que sigui, perquè són nens i han de jugar i s'han de distreure, i això distreu el conductor. Vull dir, les distraccions és la causa principal, i és només el conductor el que pot conscienciar-se del risc que comporta distreure's 2 segons o 1 segon. El Servei Català de Trànsit i els Mossos tenen en marxa un pla de xoc amb accions conjuntes per donar resposta a aquest increment d'accidents i demanen als conductors prudència a la carretera i respectar les normes de circulació. Els peatges es converteixen en un espai on poder aturar amb seguretat els conductors i fer, sobretot, aquesta tasca de conscienciació davant d'una infracció. El notificar la denúncia per nosaltres és molt important, perquè és la manera que tu tens d'interaccionar amb el conductor per donar aquell petit consell de seguretat o aquella petita recomanació, i de fet la reacció del conductor no és la mateixa, que quan t'atura la policia et diu t'he vist realitzant aquesta infracció i això té aquests problemes, que no cas quan t'arriba un paper a casa. Avui estem aquí a la Charlie 32 perquè és una via de molta mobilitat, que encara que existeixi encara el pagament del peatge, és una via que s'està utilitzant de forma assídua per tota la gent que viu aquí en el Garraf de Baix Llobregat, i davant d'aquesta sinistralitat que ens està augmentant, doncs per això avui estem fent un control d'aquests integrals. Simultàniament a aquest control al peatge de Vallcarca, el grup especial de transports dels Mossos està avui actuant també en aquesta via, al peatge de Cubelles. Més enllà de controlar la velocitat, la ITV o elements de seguretat passiva com l'ús del cinturó, controls de trànsit com aquest també han servit avui per aturar un vehicle i detectar que el seu conductor tenia una ordre de detenció vigent. Les exportacions de les empreses catalanes van créixer l'any passat un 21% respecte al 2020 i un 9% respecte al 2019. I segons dades fetes públiques avui mateix, les exportacions que més han crescut el primer trimestre de l'any són les de productes tecnològics. Les ajudes Next Generation estan destinades en bona part a tecnologies que es puguin aplicar a la sostenibilitat i la digitalització. Es tracta d'uns fons europeus de recuperació econòmica que ja han començat a arribar al Penedès Garraf i que continuen mereixent l'interès de moltes empreses d'aquestes comarques. Una cinquantena d'empreses i entitats de les comarques penedesenques van rebre 40 milions d'euros provenents d'ajudes europees entre els anys 2014 i 2020. I amb l'arribada dels fons Next Generation, la xifra previsiblement augmentarà de manera notable. De fet, els fons dedicats a la recuperació econòmica post-Covid ja han començat a arribar al Penedès Garraf, sigui a empreses o administracions. Per exemple, actualment l'agència Neàpolis de Vilanova ja rep una aportació europea per participar al programa Urbac, dedicat a la generació de llocs de treball vinculats a la tecnologia i l'economia digital. L'accés als fons Next Generation està suscitant interès entre els empresaris del territori, com ho demostren trobades com la que han tingut avui amb la consellera d'Acció Exterior de la Generalitat, que dedica una part important de la seva activitat a ajudar a la internacionalització de les empreses. Les exportacions creixen, les ajudes europees ja estan arribant i, tot i que encara sense dades definitives, les comarques del Penedès Garraf no estan quedant al marge d'aquesta dinàmica. És un tema que en aquests moments inquieta molt els empresaris, poder accedir a aquests fons, perquè són uns fons que ara són absolutament importantíssims, i ens ha satisfet veure que realment estan arribant diners a Catalunya, perquè si no això seria realment molt, molt negatiu. A nivell europeu, doncs, és important començar a continuar amb aquesta dinàmica i també lligar-la a les oportunitats de la nova economia i de la transformació que ha de tenir la nostra economia, en la qual doncs, el paper doncs, dels fons europeus per aquesta transformació digital i per aquesta transformació verda hi tenen un rol fonamental. La Conselleria d'Acció Exterior de la Generalitat té previst incrementar la xifra de delegacions que té obertes actualment arreu del món, passant de les 44 delegacions actuals a 63 quan s'arribi a finals d'any, guanyant presència també a Àsia i Àfrica, dins la seva política d'ajuda a les empreses que volen exportar. I el govern de Vilanova ha anunciat que incorpora per ara de manera temporal 15 habitatges ocupats de la Sareb
per regularitzar la situació de la quinzena de famílies vulnerables que hi viuen. Seran cedits en usdefruit a l'Ajuntament a canvi d'un cànon mensual de 75 euros per pis i el gestionarà el mateix Ajuntament, però es rehabilitaran amb un finançament compartit amb la Sareb. L'Ajuntament ha signat un conveni amb aquesta societat que gestiona els actius procedents de la reestructuració bancària per incorporar un total de 24 habitatges en un contracte de cessió, dels quals aquesta setmana ja se n'han formalitzat aquests 15. Aquests pisos ja estan ocupats per persones en situació de vulnerabilitat i, per tant, diu l'Ajuntament, la finalitat d'aquest acord amb la Sareb és ajudar a regularitzar l'adjudicació d'aquests ocupants, dels quals s'ha fet un informe favorable des dels serveis socials municipals. L'Ajuntament assegura que d'aquesta manera aquestes famílies poden tenir la seguretat que un jutge no els desnonarà i es podran quedar en aquests habitatges pagant un lloguer ajustat a la seva situació social i als seus ingressos. El conveni, però, té una vigència inicial de 4 anys. L'Ajuntament té la possibilitat d'adquirir els habitatges tant mentre duri el conveni com després. Amb la incorporació d'aquests 15 pisos, el Servei d'Habitatge de l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú gestiona un parc de 102 habitatges públics municipals. El govern assegura que segueix treballant per incorporar nou habitatge social, tant de la Sareb com amb la compra en exercici del dret del tanteig i el retracte. Des dels col·lectius socials que treballen pel dret a l'habitatge, com el Sindicat de Llogateres del Garraf, s'apunta que cal que aquests habitatges es quedin i es consolidin dins el parc públic municipal. El Sindicat de Llogateres xifra en 115 els habitatges que hi ha a Vilanova sota el control de la Sareb. I precisament en matèria d'habitatge, demà a la tarda hi ha convocada a la plaça Universitat de Barcelona una manifestació en protesta per l'increment de preus. La marxa l'organitzen una vintena d'entitats, entre elles el Sindicat de Llogateres, que enmig d'un escenari de crisi hipotecària, bombolla de lloguers, pandèmia i inflació, denuncia també que moltes immobiliàries i arrendadors utilitzen la picaresca per no complir amb la limitació de l'augment dels lloguers. Aquesta limitació extraordinària del govern espanyol ens estem trobant moltíssims casos en què les immobiliàries, els agents de propietat, els rendistes, els arrendadors, estan intentant saltar-se-la. És a dir, ho intenten, envien un missatge, diuen et tocaria pujar un 8%, però t'ho pugem un 5%. I et sembla que et beneficia això, no? I podries arribar a signar aquest pacte, desconeixent que hi ha una limitació del 2%. I ara ja fa un mes que ens vam poder alliberar d'un element que ens ha acompanyat durant aquests 2 anys de pandèmia, la mascareta. Des de llavors, tot i que s'ha notat un augment en les xifres de contagis de Covid, al Garraf, per exemple, aquesta setmana s'hi han doblat els ingressats respecte a la setmana passada, la situació a les UCIs és molt estable. Una situació de control que es dona en un context d'immunitat grupal i amb el creixement de la vacunació. En les darreres 4 setmanes, les dades d'incidència de la Covid han augmentat, tot i que un ritme no comparable al d'altres onades. I el més important, l'impacte als hospitals, de moment, només s'ha notat en els ingressos a planta. Al Consorci Sanitari Alt Penedès-Garraf, aquesta setmana s'hi han doblat els ingressats per Covid respecte a la setmana anterior. Han passat de 8 a 16 als Camils i de 5 a 10 a Vilafranca. A Catalunya hi ha, però, menys pacients greus que ara fa un mes, que es podria explicar gràcies a la immunitat de grup. No podem assegurar què ens passarà. No ho sabem, eh? Realment hem de ser sincers. I no és inversemblant que en uns mesos puguem tenir un nou brot important. No és inversemblant. També cert és que si tenim una incidència més o menys alta com tenim ara, sense que ens causi problemes, això també ens ajuda a que no tinguem després un brot important. El factor que pot determinar l'evolució és, diguem-ne, l'estat immunològic de la població, l'estat mitjà del sistema immunològic de la població. Amb els mesos va minvant i és possible doncs, que arribi un moment en què salti el llindar. La retirada de la mascareta va coincidir també amb un canvi en l'estratègia de vigilància epidemiològica que se centra ara a confirmar bàsicament els casos de la població més vulnerable. És en aquest segment de població on es concentra també la mortalitat que en el darrer mes s'ha mantingut també estable. I la Generalitat ha activat un avís per calor per aquest diumenge per temperatura màxima extrema. L'avís afecta especialment les comarques de l'Urgell, el Pla d'Urgell, la Noguera, el Segrià i les Garrigues, amb temperatures que poden arribar a situar-se 10 graus per sobre de la mitjana. És l'avís més primerenc que es llança a Catalunya en els últims 10 anys i, segons els experts, seran cada vegada més freqüents.
Protecció Civil demana a la ciutadania vigilar molt amb els incendis forestals i avisar al 112 si es divisa alguna columna de fum. Està prohibit encendre foc a la vora de masses de vegetació. Davant d'aquesta calorada que ha arribat de cop, Protecció Civil recorda el reguitzell de consells que usualment llança l'estiu davant les onades de calor. Tant qui hagi de treballar a l'aire lliure com qui vulgui fer esport ha de prendre mesures per protegir-se de les altes temperatures. Estem davant d'aquest augment de temperatures que no és el normal en aquesta època de maig de l'any. Ens ha vingut aquesta calor de cop i el que hem de fer doncs, és recordar el que ens passa cada estiu, aquesta calor que ens ve forta i que hem d'adaptar-nos amb ella i actuar en conseqüència. Doncs fer aquesta vigilància, hidratar-nos, vigilar amb la radiació solar i això aquest cap de setmana ho hem de fer així. I aquest cap de setmana, Vilanova i la Geltrú acull la CatCon, la Convenció Catalana de Ciència, Ficció i Fantasia, que després de 2 anys d'aturada per la pandèmia, torna a portar a la capital del Garraf escriptors i experts en el gènere per debatre en la seva situació actual, després que durant la darrera dècada hagi agafat embranzida. En el marc d'aquestes jornades, l'escriptor vilanoví Antoni Moné Jordà, col·leccionista de llibres i material relacionat amb la ciència-ficció, ha fet donació de tot el seu fons a la ciutat. En total, Moné Jordà ha donat a la capital del Garraf al voltant de 3.000 llibres que ha anat sumant i col·leccionant al llarg de 60 anys. Un fons únic que s'ha dipositat a la Biblioteca Armand Cardona Torrandell perquè el custodiï i el posi a disposició de la ciutadania. Entre el material que hi ha aportat s'hi troben primeres edicions i d'altres que per les seves característiques no es poden trobar enlloc més. També hi ha un gran volum de revistes, publicacions periòdiques, documents, fotografies i objectes que ara s'estan inventariant i classificant. La col·lecció de Moné Jordà és la més completa que existeix a dia d'avui en llengua catalana. Es podrà trobar, com dèiem, a la Biblioteca Armand Cardona, on es podrà consultar tot el material que ha donat l'escriptor i traductor vilanoví. És tot una col·lecció de llibres que anem recollint, tot una vida, i aquí i a fora, perquè hi ha llibres en grec, hi ha llibres en basc, hi ha llibres de tot arreu, i el que la gràcia és això, que sempre el que esperes és que la biblioteca que ha reunit serveixi, d'una banda, que algú la pugui utilitzar i que es conservi. Llavors, clar, això, veure que ha anat a parar a la Cardona Torrandell aquí a Vilanova, que és un somni, de dir, hòstia, aquesta biblioteca doncs ja no es perdrà, o sigui, ja està conservada, estarà ben conservada, estarà ben catalogada. Que concretament la tinguem aquí amb més de 3.000 volums i objectes relacionats amb la ciència-ficció, amb incunables i llibres molt insòlits, realment és el gran privilegi de tenir el fons més extens i important que tenim i que generosament l'Antoni Moné Jordà ha volgut donar a la ciutat perquè qui vulgui consultar-lo el tingui a la seva disposició i estigui ben custodiat, ben guardat i ben conservat aquí a la Biblioteca Armand Cardona. Doncs amb aquesta sessió d'aquest extens fons de ciència-ficció, un fons únic d'Antoni Moné Jordà a la ciutat, arribem al final d'aquest informatiu. Tanquem també setmana el dia de Canal Blau. De seguida arriben els companys d'esports, avui amb les prèvies d'un cap de setmana esportiu amb cada cop menys competicions. Pocs equips juguen coses importants, com per exemple el Club de Futbol Vilanova que visita el Carràs. Sí que s'hi juga i molt el Club Patí Vilanova femení, que avui pot classificar-se per les semifinals de Nacional Catalana. Ho farà si guanya el Caldes en el segon partit de l'eliminatòria de quarts. Les d'Enric Batlle ja van guanyar el Vallès i avui poden certificar el passi a semifinals i de retruc apropar-se a recuperar la categoria perduda pel primer equip aquesta temporada. De seguida amb els companys d'esports, les prèvies del cap de setmana, on també estarem pendents d'Aitana Bonmatí, la jugadora ribetana del Barça, que demà juga a la final de la Champions femenina de futbol. Nosaltres ara sí, ho deixem aquí, tanquem edició, tanquem setmana i tornem dilluns. Els hi esperem que tinguin bon cap de setmana. Adéu-siau.